Nous horaris a les oficines d'atenció ciutadana de l'Ajuntament de Terrassa. Amb l'inici del nou any s'amplia la franja d'atenció al públic a més de 1200 hores anuals, amb l'objectiu d'optimitzar recursos i facilitar-ne les gestions. El canvi es notarà especialment a les oficines de districte, que de dilluns a dijous ampliaran el seu horari en una hora i tancaran a les 3, mentre que els divendres i vigílies de festiu allargaran mitja hora el servei tancant a dos quarts de 3. Pel que fa a l'oficina d'atenció ciutadana de la plaça d'Idó, s'amplia l'horari matinal en dues hores setmanals, ja que a partir d'ara l'hora de tancament serà a les 3, mentre que els divendres i vigílies de festiu l'horari serà des de dos quarts de 9 del matí a dos quarts de tres pel que fa a l'atenció a la ciutadania a les tardes, aquesta es concentrarà els dilluns i els dimecres, dies de major afluència de públic, de les 4 a les 7, avançant-se una hora a l'obertura a les tardes. El fet de concentrar l'atenció al públic en dos dies permetrà reduir el temps d'espera i agilitzar les gestions i tràmits de la ciutadania. Pel que fa al 010, aquest continuarà amb el seu horari habitual de dilluns a dijous de 8 a 7 i els divendres i vigílies de festiu de 8 a 2 quarts de 3 de la tarda. La Casa Alegre de Sagrera ha rebut per primera vegada el distintiu de qualitat del Sistema Integral de Qualitat Turística Espanyola en Destinacions. El CICTET, és un sistema per a la gestió de la qualitat a les destinacions turístiques que impulsa Tour Espanya i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Aquesta certificació promou la millora contínua i pretén posar en valor els recursos turístics dels territoris. Es tracta, doncs, d'una eina útil per incrementar la competitivitat de les destinacions turístiques. La Casa Alegre de Sagrera es converteix, doncs, en el tercer equipament municipal que s'integra en el sistema i és que l'Oficina de Turisme i la Seu de Gra han renovat aquest any les seves distincions. Terrassa compta amb nou establiments i empreses distingides amb aquesta certificació. Es tracta del restaurant La Pastora, Dynamic Solutions, CIMA, l'hotel Terrassa Park, Emocions, l'hotel Don Candido, l'hotel and Conference Center La Mola, Arqueolític i el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. 27 recursos turístics del Vallès Occidental estan certificats pel CICTET. Poden optar a aquesta certificació a diferents serveis i empreses del sector del turisme. Per obtenir-la cal subscriure a un protocol d'adhesió i dur a terme tot un procés de formació i avaluació. El primer equipament municipal en obtenir l'acreditació va ser l'oficina de turisme, que el 2014 va obtenir la certificació. Un any després, el 2015, es va integrar a la seu d'Egara al CICTET. Aquest dijous comencen oficialment les rebaixes, tot i que ja fa dies que alguns establiments, sobretot les grans cadenes, les han avançat aprofitant la llei espanyola. Els descomptes mitjans oscil·len entre el 30 i el 40%, encara que en alguns casos poden arribar al 70%. El sector confia en unes bones vendes perquè el consumidor ha comprat poc gènere d'hivern i hi ha molt d'estoc disponible. Es preveu incrementar la facturació un 3% respecte al 2015 i arribar fins als 850 milions d'euros. Nosaltres hem començat avui, bueno, de moment tenim bastant moviment i esperem que, que vagi bé, ja que la campanya de Nadal ha estat bastant fluixeta. També és veritat que tenim molts bons preus aquest any, la majoria de peces que tenim de rebaixes estan al 50% o superior, també tenim un petit percentatge a 30%, però han començat de forma molt agressiva aquest any. Nosaltres la campanya de Nadal ha sigut una mica més fluixeta, és que amb el conjunt de l'any ha anat força bé però nosaltres també fem descomptes, fem un vin amb tot, però clar, no, com que és un article de continuïtat no podem fer grans descomptes. Aquest matí, però, pels carrers del centre de Terrassa no es veien gaire ciutadans carregats de bosses. L'ambient era molt tranquil. Pot haver influït el fet que els nens encara estiguin de vacances escolars. Esperem que no ens influeixi gaire, però sí que és veritat que moltes mares, si tenen els nens a casa, prefereixen aprofitar aquests dies i no, i és per a la setmana que ve. Els comerciants calculen que ens gastarem uns 90 euros per persona. Les rebaixes d'hivern, però, ja no ens regalen imatges de llargues cues i aglomeracions a les botigues i cada cop generen més escepticisme. He comprado dos chandals de la Benetton, la rebaja apenas nada, dos euros por prenda, que realmente lo puedes comprar en toda la temporada porque son los que venden siempre. Pero bueno, mira, los he visto iguales para los dos y me los he llevado. En HM, fatal, quedan cuatro cosas contadas y además caras. Y para comprarlas en HM las compras en otro sitio. Poco más, la verdad es que las rebajas son bastante feas este año, ¿eh? sinceramente. No merece la, yo, para mí no merecen la pena. Hay muchísimas prendas que expone nueva colección, nueva temporada y, perdona, nueva temporada, un abrigo de pelo para un bebé. Mm, yo no lo voy a comprar de nueva temporada. ¿Qué? Bé, normalment no acostumo a anar-hi, perquè jo sóc de les que va comprar quan necessito les coses. Vull dir, el que passa és que avui vinc de portar, bueno, de fer un encàrrec amb el pare, i dic, doncs mira, ja que estic de festa a la feina i tal, dic, doncs em dono una volteta, i com necessitava pantalons, doncs mira, porto uns quants per anar provant. Ara cal veure si la tímida recuperació de l'economia es veu reflectida en un augment de les vendes. Aquest dijous han començat les obres per ampliar l'espai exterior destinat a les parades al mercat de Sant Pere. Està previst que els treballs tinguin una durada de dos mesos. El projecte contempla la construcció d'una nova estructura amb la que es vol donar continuïtat a les estructures que es van instal·lar en una part de les façanes laterals al 2014. D'aquesta manera, la funcionalitat d'aquest espai exterior augmenta en una superfície de 244 metres quadrats. Aquesta ampliació pretén habilitar la porçada per a la venda de productes propis al mercat, però també permet que l'espai es pugui utilitzar per qualsevol activitat pública d'exposició, actes socials o firals. El projecte té un pressupost de poc més de 127.800 euros i preveu també la millora d'una part de les voreres dels voltants del mercat. Durant el decurs de les obres, és probable que s'hagin de traslladar temporalment algunes parades exteriors. Els treballs s'han planificat per minimitzar les molèsties tant per als comerciants com per als usuaris i usuàries del mercat. L'Ajuntament ha encarregat aquests treballs a l'empresa Gestió, Ingenieria i Construcció de la Costa Dorada S.A. Protecció Civil té activat el pla Infocat en fase de prealerta a causa dels forts vents d'oest i nord-oest que bufen especialment a la franja litoral i prelitoral de la demarcació de Barcelona. Les ràfegues poden superar els 70 km per hora, hi ha un avís de situació meteorològica de perill que afecta tot el dia la nostra comarca del Vallès Occidental, amb ratxes màximes de fins a 25 metres per segon. Aquesta situació meteorològica contrasta en el fet que el passat mes de desembre va ser càlid i molt sec a tot Catalunya. També a la nostra comarca, segons el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. I és que la meteorologia del darrer mes de l'any va estar marcada per la persistència de les altes pressions que van inhibir el pas de pertorbacions i intrusions fredes procedents d'altes latituds. Tot plegat va provocar que el termòmetre marqués registres per damunt de la mitjana habitual de l'època de l'any. Pel que fa a la precipitació, el desembre va venir marcat per l'absència total de precipitacions a Terrassa. Ens hem de remuntar a un episodi de pluges generoses i continuades a finals d'octubre de 2015. Després que el Patge Xiu-Xiu recollís les primeres cartes a Terrassa, aquest dimarts a la tarda finalment han arribat Ses Majestats els Reis d'Orient a la ciutat. Ho han fet en carruatge al Parc de la Cogollada per continuar després amb la tradicional cavalcada pels carrers del centre. Ha estat molta la gent que durant tot el recorregut s'ha apropat a la cavalcada per poder veure en persona els Reis d'Orient i totes les seves carrosses. L'emissari reial al patge Xiu-Xiu ha obert camí davant l'alegria de grans i petits que en cap moment han deixat de recollir els caramels que llançaven tots els participants. Un cop han arribat al Raval de Montserrat, els tres reis han pujat a l'escenari on els esperaven les autoritats municipals. Després de donar-los la benvinguda, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha demanat a ses majestats que deixin a totes les cases cinc coses imprescindibles per a tothom. Sobretot repartiu molts regals, moltes sorpreses, moltes joguines aquesta nit, però per sobre de tot el que us demanaria en nom de tots els terrassencs i terrassenques és que repartiu allò que és essencial per tenir una vida digna, que és pau, que és justícia, que és salut, que és felicitat, que és progrés i que són oportunitats per totes i per tots i que sobretot també ens ajudeu a construir aquesta ciutat que volem, aquesta autèntica ciutat del benestar, una ciutat sense discriminacions, sense injustícies, sense desigualtats, una ciutat sense desnonaments, sense pobresa energètica, una ciutat sense violència, masclista, una ciutat en definitiva que doni oportunitats a totes les persones independentment de la seva condició social i econòmica. Aquest és el nostre desig en una nit màgica com la d'avui, però sobretot ha de ser el nostre desig pels 365 dies de l'any. Abans de marxar a treballar durant tota la nit repartint regals, el rei Malció ha dirigit unes paraules a tots els nens i nenes, fent especial èmfasi en la solidaritat que caracteritza la ciutat. Hem vingut en carrossa tibada per cavalls, un gest de compromís ecològic amb la natura i contra el canvi climàtic. Els meus companys, Gaspar i Baltasar, i jo mateix, sabem també que sou una ciutat solidària, una ciutat amb un gran cor i un gran sentit de la justícia social i de la dignitat i els drets de les persones. No hi ha res més poderós que tenir valors. La cavalcada s'ha desenvolupat sense cap incidència al llarg del seu recorregut i totes les carrosses han pogut llançar caramels amb normalitat. Un cop acabada i amb la feina dels Reis feta, ara només toca portar-se bé perquè ses majestats tornin l'any vinent. Un cop passades les festes de Nadal, és moment per començar a treure la decoració nadalenca de moltes cases. Aquest dijous ja es podien començar a veure els primers arbres naturals, els contenidors, al costat dels de matèria orgànica. Terrassa va fer una recollida específica d'arbres de Nadal fins l'any 2009, però ara en fa una de generalitzada a totes les bateries de contenidors de la ciutat. Els ciutadans que hagin adquirit un arbre d'aquestes característiques hauran de dipositar les seves restes al costat del contenidor orgànic de color marró. Aquests residus es recullen i separen com a matèria orgànica. El seu reciclatge posterior els convertirà novament en compost destinat a usos agrícoles. L'Ajuntament també recorda que és fonamental fer un triatge adequat dels residus de Nadal i dipositar-los al contenidor que correspon. Així es demana que es pleguin bé les capses i embolcalls de paper i cartró per no col·lapsar els contenidors i aprofitar al màxim la seva capacitat. L'equip escolí de waterpolo del Club Natació Terrassa rep aquest dijous al vespre al Club Natació Sant Andreu en partit corresponent a la quarta jornada de la Copa Catalunya. Serà la primera competició oficial del 2016 després de l'aturada nadalenca. El conjunt de Dida Covacho, enquadrat al grup A, està obligat a guanyar si vol tenir opcions d'arribar a la fase final de la Copa, després d'encadenar dues derrotes contra Sabadell i Barcelona. El Sant Andreu, en canvi, suma dues victòries contra Barcelona i Rubí. El tècnic local recupera per aquest compromís tres jugadors que estaven concentrats amb la selecció espanyola absoluta de cara a preparar l'europeu de Belgrat. Són Ricard Alarcón i els joves Oriol Rodríguez i Álvaro Granados. L'únic absent serà el porter Iñaki Aguilar, que es troba a Hongria disputant la Volvo Cup. El Club Natació Terrassa tancarà la primera fase de la Copa Catalunya visitant dissabte el Rubí. La fase final de la competició es disputarà del 15 al 17 de gener en format de final a 6 i accediran els tres primers classificats de cadascun dels dos grups. El nou president de hockey per Terrassa, Francesc Salvatella, ja s'ha presentat públicament aquest dijous al migdia. L'expresident del Club Egara, que substitueix el desaparegut Martí Colomé des del passat mes d'octubre, ha estat rebut per l'alcalde Jordi Ballar i pel regidor d'Esports, Daninar. De Salvatella ha exposat els nous reptes de l'associació que aglutina els tres clubs d'hoguei de la ciutat, Atlètic Agarà i Club Deportiu Terrassa. Les prioritats passen per enfortir i arrelar la pràctica d'aquest esport com a tret d'identitat de Terrassa amb la col·laboració de les institucions locals i del teixit empresarial. En aquest sentit, l'objectiu és obrir en algun edifici cèntric la casa de l'hoquei, com a equipament obert al públic. Un altre dels reptes del nou president de Hockey per Terrassa és celebrar l'any 2017 els 25 anys dels Jocs Olímpics a Terrassa com a subseu d'hoquei herba. En aquesta recepció, Salvatella ha estat acompanyat precisament pels presidents d'Atlètic, Agada i Club Deportiu Terrassa, Josep Maria Biosca, Pere Mercet i Maria Lara, respectivament. Diumenge al matí es va disputar el primer triangular de futbol especial a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. Una jornada amb un alt component lúdic i inclusiu en què hi van participar el primer equip de prodis, jugadors de l'equip juvenil del Natació i un altre format per components de la candidatura de Miquel Àngel Salazar a la presidència del Club Agarenc. La jornada que va comptar amb la presència de Francesc Martínez de Foix, president de la Federació Catalana per a Disminuïts Psíquics, la CIL, volia donar resposta a la importància dels valors de l'esport com a elements transformadors i integradors. De fet, un dels punts prioritaris del programa Impulsa la Natació de la candidatura de Salazar és el projecte Compromís, una iniciativa que pretén proporcionar els recursos teòrics i pràctics per atendre les persones amb discapacitat i perquè aquest col·lectiu utilitzi l'esport i l'activitat física com a procés d'inclusió social i de salut integral. Per aquesta raó, en cas de guanyar les eleccions, l'equip de Salazar pretén establir marcs de col·laboració entre les associacions i institucions públiques i privades de l'àmbit de la discapacitat. El 25 de juliol del 2014 moria als 41 anys, víctima d'un càncer, la museòloga, escriptora i artista plàstica Roser López Monzó. Un any i mig després, 13 artistes i col·lectius locals han participat en una triple exposició d'homenatge batejada amb el nom de Diàlegs amb Roser López Monzó i comissionada per Juan Carlos Estudillo. A l'Espai 2 de la Sala Montconill, paraules i objectes de subtileses i conviccions. A la Casa Soler i Palet, tot art abraça un concepte i a l'estudi Tigo Migo del carrer Vivaret, nous diàlegs amb obres d'artistes que no coneixien Roger López, però que el comissari ha cregut que haurien tingut bona sintonia sobre l'art. Conservadora del Museu Tèxtil, Roser López va basar molta de la seva obra en el teixit. En el camp artístic va ser una de les impulsores del Laboratori Creatiu dels Amics de les Arts era una persona absolutament multidisciplinar, era escriptora, era poeta, era artista, i dins de l'art treballava en molts formats diferents. Llavors el que ha fet ha sigut una recopilació de, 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 de diverses obres seves i les ha donat a cada artista, de tal manera que cada artista ha treballat una obra de la Roser. I és d'aquí on s'entapla el, el diàleg. Una obra de la Roser que parla amb una obra de, de cada artista. És un diàleg, no? És a dir, totes les obres han estat creades a partir d'una obra de la Roser, doncs hi ha un creador que ha fet una obra que és una rèplica, una contesta, un diàleg que ha establert amb ella. No? Llavors és interessant no? en aquest sentit. És a dir, no és l'obra d'un artista, sinó que és una obra dialògica. Inicialment, les tres exposicions es podien visitar fins aquest diumenge. L'Ajuntament, però, ha decidit prolongar fins dissabte 30 les de la sala Montconill i la casa Soler i Palet. L'Ajuntament ha editat el catàleg Diàlegs amb Roser López Monzó, on recull el contingut de les tres exposicions i les obres dels artistes. És el quart volum de la col·lecció Art Terrassa, que va estrenar precisament Roser López com a comissària d'un projecte anomenat Les Pedres. El catàleg es pot trobar als espais municipals expositius.